arriba el tren, baixen uns usuaris, en pugen uns altres i se'n van. La plataforma Trens Dignes ha transformat la lògica del viatjar en protesta per reclamar per l'estació de l'Aldea una equiparació de freqüències i connexions. També reclamem poder pagar el que val un bitllet, no reclamem cap nova estació ni cap tracte tarifari diferent, sinó que reclamem que després de 20 anys l'Euromet passant de llarg, ara que s'atura, que poguéssim pujar per anar a totes les estacions on aquest tren viatja. Amb el lema Volem pagar, han reivindicat que la connexió amb Euromet entre l'Ebre i el País Valencià siga efectiva. Ara es pot viatjar a Tarragona i a Barcelona. Els usuaris que venen del nord poden baixar a l'Aldea, però en canvi no poden pujar per seguir viatge cap a Castelló o València. Per això la protesta d'una dotzena d'activistes i polítics ha sigut aquesta. Pujar amb l'Euromet per anar de l'Aldea a Castelló. No se'ls ha negat l'accés, però el bitllet els ha sortit més car. Ens toca pagar més del recorregut que acabarem fent, perquè hem comprat Tarragona-Castelló d'anada en Euromet, perquè no existeix l'opció de comprar l'Aldea Amposta Tortosa cap a Castelló o cap a València. Per tant, volem pagar però el preu que pertoque i que l'estació de l'Aldea sigui comercial a tots els efectes de connexió i de freqüència. El diputat Lluís Llach havia confirmat la presència inicialment, però finalment no hi ha participat. Sí que n'han pres part diputats i representants territorials de tots els partits, menys del Partit Popular. Gracias.